Al llarg dels segles XX i XXI hi ha hagut grans avanços tecnològics i socials, però a pesar de l'arribada de la democràcia a Europa, també s'han viscut les guerres més devastadores de la història de la humanitat, les dues guerres mundials del segle XX. En 1900, els europeus havien colonitzat el continent africà i gran part d'Àsia. Alguns països imperialistes tractaven els habitants com a esclaus, cosa que atemptava el dret a la llibertat. La lluita per els territoris i les matèries primeres va causar la Primera Guerra Mundial. Més tard, el nou govern dictatorial a Europa va causar la Segona Guerra Mundial. Aquest conflicte va atentar contra el dret més bàsic, la vida. Així, i molts països europeus van aconseguir el sufragi universal que permetia a la dona votar per primera vegada. En aquests països democràtics es van fer un gran avanç en el dret a la igualtat. En 1948, amb la finalitat de superar els durs començaments del segle, diversos països van assignar la Declaració Universal dels Drets Humans. Aquest document exigeix el respecte de la majoria dels drets de les persones, com ara la vida, la llibertat i la igualtat davant de la llei. Tot i els avanços que s'han fet en la nostra societat, encara hi ha problemes greus que necessiten solucions urgents. En zones d'Àfrica, Àsia i Amèrica i fins i tot al nostre continent i al nostre país se viuen situacions de pobresa. El consum excessiu de combustibles plàstics i electricitat provoca la contaminació de l'aigua potable i esgota els recursos del planeta. La falta d'aigua és un problema més greu que afecta a molts països. En la primera meitat del segle XX hi va haver dues guerres mundials. Els països rics i democràtics s'inverteix en importants avanços tecnològics. La pobresa i els danys causats pel medi ambient són problemes actuals molt greus. El regnat d'Alfons XIII va ser entre els anys 1202 i 1931. A la primera etapa es va desenvolupar el regeneracionisme, un intent d'aplicar reformes per a millorar la situació del país. El regeneracionisme no evita la gran crisi de 1917, protagonitzada per les intenses vagues i les morts dels soldats espanyols en la Guerra del Marroc. Impulsat pel descontentament de la població, el general Primo Rivera va fer un colp d'estat i en 1923 va instaurar una dictadura. En 1930, davant de la impossibilitat de controlar l'estat, Primo Rivera va renunciar i ell reintenta recuperar les reformes democràtiques. Però la crisi i la dictadura van fer que molts grups es posaren en contra del monarca. En les eleccions municipals de 1931, els republicans van guanyar les eleccions en les ciutats i Alfons XVIII va abdicar. La crisi de la monarquia va permetre que el 1931 es proclamara la Segona República. Després d'unes primeres eleccions legislatives, les noves Corts van aprovar una Constitució democràtica. El nou govern va emprendre profundes reformes. Es repartien terres expropiades a grans terratinents entre carperols i es milloraven les condicions dels treballadors de la indústria. Es va estendre l'educació primària. Es modernitza l'exèrcit. Es va expulsar les militars contraris a la república. S'elimina la influència política de l'Església i es coneix l'autonomia de Catalunya i País Basc. No obstant això, les reformes provocaren protestes i la tensió política cresqué. Al poc de temps, generalitzaren vagues, queixes de l'exèrcit, casos de corrupció i fins i tot assassinats de dirigents polítics. Aprofitant la situació a Espanya, un grup de militars es va revoltar contra la República. Va succeir en 1936 i entre ells hi havia el general Franco. Durant 30 anys, una dura guerra civil va enfrontar els espanyols i va deixar el país arrasat i arruïnat. En acabar el conflicte, Franco va imposar una dictadura militar i molts dels perdedors van ser perseguits, empresonats i executats. La dictadura va eliminar les lleis democràtiques. Franco va morir en 1975. Españoles,
Franco ha muerto. Al començament del segle XX va regnar a Espanya Alfons XIII. El seu regnat va concloure després de la dictadura de Primo de Rivera. La Segona República va fer profundes reformes, però la Guerra Civil va posar fi al sistema democràtic. La dictadura de General Franco va ser antidemocràtica i va durar fins al 1975. En 1975 va morir Franco. Apenas en uns anys Espanya va passar a ser una democràcia en la qual les dones i els homes havien recuperat les seues llibertats i els seus drets. Es van esforçar per arribar a acords i tot i el dolor del passat aconseguir una democràcia estable cara al futur. Així es va engegar un procés denominat la transició. En aquest procés, Franco va ser substituït pel rei Joan Carles I de Borbó, que va nomenar president Adolfo Suárez. Durant el seu govern es van aprovar lleis que van posar fi a la dictadura. El cambio político realizado en nuestro país ha sido profundo y sincero. Pero ahora comienza un nuevo periodo. Comienza una etapa de transformación profunda de la sociedad. La culminació del procés va arribar en l'aprovació de la Constitució de 1978. En aquesta Constitució s'estableix com és l'Estat. La sobirania nacional resideix en el poble i els ciutadans trien representants per al sufragi universal. Espanya és una monarquia parlamentària. El cap de l'estat espanyol és el rei, però el poble tria els membres de les Corts. Les Corts aproven lleis i trien el president del govern en representació dels ciutadans. Les Corts les formen el Congrés dels Diputats i el Senat. A Espanya hi ha separació de poders. Cada un dels poders de l'Estat resideix en una institució independent. Espanya és un estat de les autonomies on les comunitats autònomes poden gestionar-se aspectes com la sanitat i l'educació. El rei Joan Carles I i el president del govern, Adolfo Suárez, van posar en marxa la transició democràtica. La Constitució de 1978 estableix la democràcia espanyola. Des de la transició a Espanya ve un període d'estabilitat i democràcia, marcat per dos partits polítics, el Partit Popular i el Partit Socialista. En aquest any s'ha consolidat l'estat del benestar. Avui en dia, Espanya és també un estat membre de la Unió Europea. Aquest fet i l'adopció de l'euro han proporcionat molts avanços tecnològics. La crisi iniciada en 2008 ha fet perillar l'estat del benestar a causa de retallades i despeses públiques. La població és un conjunt de persones que viuen en un territori. La població d'Espanya avui la formem tots els que vivim en aquest territori. Les dades s'obtenen gràcies al cens i al padró. És el registre de població que fa l'Estat cada 10 anys. És el registre municipal de naixements i morts que es fa cada any. El creixement natural de la població és la diferència entre la natalitat i la mortalitat. Fins al 1980, la natalitat a Espanya va ser elevada. L'incorporació de les dones al mercat laboral i el nou model familiar amb més fills ha fet caure la natalitat. La millora de les condicions de vida ha permès que la mortalitat descendisca i augmenti l'esperança de vida al nàixer. Per a calcular el creixement real hem d'afegir el residu migratori, és a dir,
la diferència entre el nombre d'emigrants i d'emigrants. És una organització que agrupa diversos països d'acord polític, social i econòmic. Va sorgir després de la Segona Guerra Mundial i el procés de creació i d'integració ha durat dècades. Entre els objectius destaquen garantir la pau i la cooperació, millorar les formes de vida i treball, facilitar el comerç i la circulació de persones, protegir l'entorn i els espais naturals. Per això s'ha establit un govern i unes institucions comuns. Què significa ser un ciutadà europeu? Significa que pots moure per la Unió Europea sense passaport. A més, pots estudiar i treballar en qualsevol país membre. La Unió Europea subvenciona projectes i dona ajuda als països membres. Un ciutadà europeu té dret a l'assistència sanitària en qualsevol país de la Unió. A 1950, 6 països creen la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer per a facilitar el comerç entre uns i altres. A 1957, el Tractat de Roma elimina les fronteres comercials en la seca. Naix la Comunitat Econòmica Europea. L'Acta Única Europea dona lloc a la Comunitat Europea i Espanya s'integra juntament amb altres països. A 1992, la Comunitat Europea passa a ser la Unió Europea. A 2002, diversos països adopten l'euro. A 2013, la Unió Europea integra 28 països. En 1957 es va crear la CE, que en 1992 va passar a anomenar-se Unió Europea. Actualment la formen 28 països. Espanya s'hi va integrar en 1986. Tots els habitants comparteixen els mateixos drets que són regulats per la Unió Europea. Ha permès que la mortalitat descendisca i augmenti l'esperança de vida al néixer. ¿Qué ha pasado? La millora de les condicions de vida ha permès que la natalitat... Ai, que la natalitat... No me río porque la hace. Es que no puedo. Es que el sartre. Tú, La millora de les condicions de vida es que me río mucho. com? S'invertix. Com? S'invertix. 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 Molt bé. La millora de les condicions de vida ha permès que la mortalitat descendisca i augmenti l'esperança de vida al néixer. Molt bé. Però...